senyor, molt ben cantat aquest meu avi. Bé, si us ha agradat aquest concert, que m'agradaria ara que us deixessi una de les mans per poder fer un bon aplaudiment per en Carles, la Sandra, l'Encarna i en David, les veus de l'Orquestra Montgrins. I tota aquesta orquestra, la Degana de Catalunya, els Montgrins, que els teniu tots els instrumentistes aquí al darrere, els Montgrins. I per començar a fer una mica de boca pel ball que vindrà a continuació, d'acord? Aquí va una mica de rima.